Viu la neu al Pirineu de Lleida. T'hi esperen 11 estacions d'esquí, amb 490 quilòmetres de pistes i una gran varietat d'activitats. Emociona't amb els paisatges de somni, fes rutes i passeja pels boscos amb raquetes. Lleida, autèntica, diferent, natural. El nostre ADN. A Torrons Vicenç ens encanten els sabors de tota la vida, tant com encendre la nostra part més creativa. Descobreix les noves i irresistibles creacions, com el torró de xupa-xups, de maduixa i nata. Torrons Vicenç, creant il·lusió des de 1775. Torrons Vicenç, el torró. Era un dia assolellat en un petit poble de Lleida. La Martina, una nena de 8 anys amb un somriure juganer, estava al parc. «Tieta Clara, saps què? Avui la mestra ens ha demanat que escrivíssim sobre un lloc màgic i he imaginat un bosc encantat i de sobte una papallona de colors màgics ha volat cap a mi». Recordeu, amics, avui és el dia. Avui tenim les grans ofertes en descompte, fins a un 40% en tots els nostres productes.